Ara el que farem a continuació és donar pas a la primera xerrada, farem unes quantes, una a cada hora, o sigui a les 11, a les 12, a la 1 i també ben dinat dos més. I començarem amb la primera, que és sobre sostenibilitat i que la presenta la Marta. Gràcies. Hola, bon dia. Jo presentaré el senyor Jaume Salvat, que és llicenciat en Geografia l'any 1998 per la URB. Des de llavors ell dona classes a la mateixa universitat, a la Facultat de Turisme i Geografia, on vaig tindre el plaer de tindre'l com a professor. I ell ens parlarà de les seves línies de recerca, enoturisme, desenvolupament rural i com encaixa tot això dintre del context de sostenibilitat i desenvolupament sostenible. Gràcies. Molt bé, gràcies, Marta. De fet, també va ser un plaer per mi tindre-la amb ella com a alumne. No té sentit tindre explicar coses sense alumnes i trobar-se amb alumnes implicats, doncs també és molt agraït, no? Nosaltres ara estem a la Facultat de Turisme, Turisme i Geografia. Turisme tenim molts alumnes i a Geografia en tenim molts poquets. Aleshores, quan trobem un públic tan atent com vosaltres, a vegades ens allarguem més del compte, perquè ens passa com els capellans, no? De que el dia que tenen parròquia, doncs s'animen i intenten convèncer, si no adoctrinar, també. Amb això, deien quin títol li posaríem amb aquesta xerrada, de fet no en vam parlar, i ara quan ho deien, diuen, home, doncs potser li posaria Sin Embargo. Per què Sin Embargo? Perquè, us explicaré una anècdota, el meu pare va fer la mili a Barcelona, ja us podeu imaginar, el meu pare doncs ja és mort, va morir l'any 2000, i aleshores, de fet, la mili era una circumstància molt especial per molta gent, i molta gent, sobretot de poble, no? Jo soc de Vilaplana, aleshores era la primera oportunitat que tenies de contactar amb el món, no? I amb un món divers. I allò marcava molt i explicaven moltes anècdotes de tot això. La gent, aleshores, doncs tenia... no tenia la formació que té ara, no tothom havia tingut la possibilitat d'escolaritzar-se i escolaritzar-se bé, i quan sortien de permís passejàvem per la Rambla, hi havia un ofici ara desaparegut que eren els emanuenses, hi havia gent asseguda per la Rambla que es dedicava a fer cables, i aleshores els soldats sortien i agafaven un emanuense d'aquells i deien, escolta, fes-me una carta a la nòvia, i diu, què li posaràs? Doncs li dius que l'enlloro molt, que la trobo molt a faltar, que aquí estem bé, però el menjar és molt just, que tinc moltes ganes de veure-la, que aviat tornarem, etc etc. Diu, i m'hi posa uns quants Sin Embargos, perquè és una paraula que m'agrada molt. I això de que és una paraula que ens agrada molt, avui en dia la sostenibilitat sembla que també sigui una paraula que ens agradi molt, no? I no hi ha projecte, no hi ha programa, no hi ha política que la paraula sostenibilitat no estigui allí en el centre, no? I passa una miqueta com això al Sin Embargo, no? que ens agrada molt, però Sin Embargo vol dir sense embargament, sense deutes, i la sostenibilitat també la posem en el centre de totes les coses, però a vegades, bueno, d'aquella manera, no? Intentaré explicar-me una miqueta millor. Ahir, de fet, va ser el dia de la dona treballadora i va haver una senyora que probablement coneixereu, la senyora Brundtland, Gro Harlem Brundtland, que va ser primera ministra a Noruega, que l'any 87 del segle passat va fer un article que va tindre un impacte global molt important, que era el nostre futur comú. No sé si el coneixeu, si no ho sentiu parlar, és l'informe Brundtland, que va ser la primera vegada en què es parla de sostenibilitat. Havíem patit la crisi del petroli, havíem descobert que amb molta química i amb molta intensificació érem capaços de fer molts aliments, i la senyora Brundtland el que posa en el centre de la qüestió és de que l'ambient, si no el cuidem, pot condicionar el desenvolupament. I aquesta qüestió de que l'ambient pot condicionar el desenvolupament, acabat l'han traduït en què la sostenibilitat, que deia, la sostenibilitat és l'equilibri entre tres factors, no? El factor ambiental, el factor social i el factor econòmic. I aleshores acostumem a representar-ho com un formatget, no?
com un formatget en què ho dividim en tres parts. Aleshores, com que això de no ser sostenible ens preocupa moltíssim, quan plantegem polítiques, doncs posem totes les coses damunt de la taula, no? I diem, bueno, i ara què convé, no? Home, és que la gent necessita treballar i la gent necessita guanyar-se la vida. Home, i la qüestió ambiental? Bueno, ja la deixarem per més endavant, no? I agafem, i el formatget aquest, doncs, prioritzem algunes coses de treball, sacrifiquem el... Bueno, sempre sacrifiquem el mateix, no? Que és la part ambiental, no? I això d'aquí el que fa és afeblir moltíssim el sistema, és a dir, parlem de sostenibilitat, però no ens ho acabem de creure, no? A partir d'aquí, la senyora Brundtland també tampoc deia que la sostenibilitat és una cosa que no pot canviar. Ella parlava de que potser s'havien de posar límits al creixement, i en parlava el 87, i avui en dia també ens plantegem sistemes de no creixement, de decreixement o de creixement zero, perquè el que també deia un filòsof, el Raymond Panikkar, que va morir ara fa uns anys, deia, clar, tot aquest model de desenvolupament, si no tothom hi pot participar, perquè no hi ha prou recursos, és un model que no és viable. Si no ho podem compartir, i aleshores aquí ens plantegem també models de decreixement o decreixement zero, etc. No? I la senyora Brundtland amb això doncs és un element clau. No? Però també deia que el desenvolupament tampoc és una qüestió estàtica. Podem millorar amb tècniques les condicions per ser més eficients, per fins i tot amb l'agricultura ja és un cas brutal. Ahir pensava a Lleida, fins i tot sense pensar en agricultures que es plantegen la sostenibilitat com un element clau, però que sí que busquen molt la rendibilitat, doncs a Lleida han demostrat que regant millor, utilitzant un 30% menys d'aigua, aconsegueixen produccions un 30% superiors. És a dir que si estudiem bé, si entenem bé els processos, podem arribar a fer accions que contribueixin a la sostenibilitat, però amb la millora de les tècniques, no? I fins i tot aquest ús més eficient de l'aigua ens pot donar resultats molt millors. Una altra de les coses que ens parlava la senyora Brundtland és de que el desenvolupament no es pot fer sense la participació ciutadana. És a dir, la gent hi ha de participar de totes aquestes coses. Jo no voldria avui fer, i a més no m'ho he plantejat, de fer una cosa alarmista, perquè això ja en tenim prou dades. Ja en som prou conscients de que estem en un moment en què els recursos estan molt tensionats, en què hi ha moltes dificultats, però potser mai com ara havíem tingut un consens tan gran en què això d'aquí ho hem d'abordar. I fins i tot... tots som conscients que en el futur potser haurem de sacrificar algunes comoditats per viure millor. I a mi m'agrada agafar la frase aquesta i girar-la al revés, perquè estic segur que no estem disposats a sacrificar felicitat per tindre més comoditats. I això d'aquí fa que hi hagi un entorn que no s'hi havia donat mai tant com ara, en què tothom estigui, podríem dir, per la labor, no? Que va parlarem també una miqueta de turisme, perquè és un dels àmbits amb els que jo treballo, i fins i tot amb el turisme sembla un oxímoron, això del turisme sostenible, tot i que l'any 2017 va ser l'any del turisme sostenible, no? Però també ens dona unes pautes en què ens permet també afrontar alguns dels reptes que hi pot haver a nivell de sostenibilitat, no? Doncs, aquest concepte de sostenibilitat aplicat a tots els àmbits mai havia gaudit d'aquest consens tan general en què tothom està molt disposat, no? La cadena Riu, que té 91 hotels, té 21.000 treballadors, doncs es comencen també a plantejar temes de sostenibilitat, no? I han fet alguna acció que els pot semblar ridícula, si potser, no? Però que a vegades, si no comptem també amb aquestes grans empreses que poden fer petites accions que tenen un impacte molt, molt gran, doncs penso que tampoc no contribuiríem a millorar totes aquestes condicions, no? Doncs aquesta empresa Riu va descobrir que disminuint mig metre la profunditat de les piscines s'estalviaven un dineral i els clients estaven igual de contents amb les piscines, no?
Hi ha petites accions que poden tindre un impacte global molt, molt important. No? Aquí mateix esteu parlant d'economia circular. És fantàstic que les grans empreses també es comencin a plantejar els temes d'economia circular. I si em direu, home, ho fan per una qüestió econòmica. Fantàstic que ho facin per una condició econòmica, no? Però jo que he estat amb algunes xerrades amb directius d'empreses, al final, al darrere d'un directiu hi ha una persona que té una família, que té uns fills i que també identifiquen aquests problemes. I a més, avui en dia la gent té molta por de la salut i té molta por del seu futur i té molta por de com s'alimenta. I això d'aquí és molt transversal. I quan això també arriba amb aquest consens social, jo penso que, com que no només un món futur millor és possible, sinó que som conscients que aquest món d'ara és impossible i que cal canviar. I amb aquest que cal canviar-ho, jo penso que comptem amb moltes aliances, no? I amb aquestes aliances, doncs, també aquests espais, no? Això de l'economia circular, no em sembla que teniu una xerrada en relació amb això, o teniu alguna empresa aquí que estan parlant d'economia circular, però Manresa ha fet un projecte d'economia circular. La idea és la reutilització amb xarxa de diverses empreses per poder utilitzar l'economia, no? I això de la xarxa és extraordinari. Recordo un dia que ens vam trobar amb la Marta al pàrquing d'allà de la facultat, i jo del procés el que més m'ha admirat és com la connexió amb xarxa som capaços de fer una cosa que posem contra les cordes fins i tot un estat. És a dir, que quan volem fer coses i ens posem, i no sé com ens vam posar d'acord, perquè la major part de la gent ni ens coneixia, i ens vam trobar un dia amb unes urnes al darrere, amb una policia al davant, i veies al veí que no n'eres ni conscient de què participava, i tots decidits a què teníem ganes de fer una cosa que la volíem fer, i el que és més important, que la vam fer. Aleshores, si ens ho proposem, els temes de la sostenibilitat, jo penso que som capaços de fer-los i de tirar-los endavant. Les qüestions ambientals avui en dia s'han posat, ja són molt crítiques, no? I ens preocupen moltíssim. I avui en dia ens trobem encara amb alguns negacionistes. I estem en un moment en què, per una banda, parlo d'un entorn molt favorable, però també hi ha un entorn molt desfavorable. Coneixeu el senyor Trump, el senyor Bolsonaro, al darrere d'aquestes polítiques feixistes també hi ha un negacionisme d'algunes evidències, no? És a dir, que hi ha una cosa també molt personal. Quan jo vaig néixer, al món hi havia menys de la meitat de gent que hi ha ara. I això d'aquí és un canvi extraordinari. No ens podem plantejar el món de la mateixa manera que fa 50 anys. Sinó que i aquesta població continuarà creixent. Bueno, diuen que s'estancarà sobre els 12.500 milions d'habitants, i bueno, això és un repte. Nosaltres tenim una societat en què som molt depredadors de recursos. Hem viscut del crèdit, hem viscut d'unes energies fòssils que no són renovables i que les hem anat gastant. D'alguna manera és com si ens haguéssim gastat el futur, no? I el futur ja el tenim aquí, no? Tenim més coneixements, tenim més voluntat, i el que es tracta és de començar a convertir aquests coneixements en coses efectives, no? Fires com aquesta és una mostra. Tenim accés a tot això, no? I això ens portarà també a plantejaments diferents que tenen molt a veure amb aquest concepte de la sostenibilitat, de passar del mot a passar als fets, no? I amb aquests fets, a mi em sembla que això que us deia del formatger és el canvi més fonamental que hem de fer. I tenim mostres molt clares de que això d'aquí és possible. I és possible en un lloc, per exemple, abans de parlar que jo em dedicava a l'enoturisme, doncs aprofitaré el tema aquest per posar l'exemple, no? I l'exemple és la comarca del Priorat. La comarca del Priorat són 10.000 habitants. 10.000 habitants, si els posem tots al camp del Barça,
mai hem fet un partit amb tan poca gent. I és tota la comarca aquí. És a dir, entendre una miqueta la proporció de les coses. No? Però als anys 80 també hi va haver un informe que parlava de la Catalunya pobra i identificava quatre comarques com les més pobres de Catalunya. El Priorat, la Terra Alta i els dos Pallars. I pel Priorat es feia una diagnosi dramàtica. Dramàtica en el sentit de que aleshores estàvem immersos en aquesta agricultura gairebé globalitzada, i amb aquesta agricultura globalitzada havíem de produir aliments pel món. Aleshores deien, home, el Priorat amb la orografia que té no pot competir mai amb el Penedès, ni amb la Borgonya, ni amb els llocs productors, ni amb la Manxa. No? Aleshores, l'agricultura, la producció de raïm al Priorat serà una cosa que anirà, doncs, a mesura que la gent es vagi anant fent gran i vagi anant abandonant els camps, i anirà desapareixent. No? I tampoc no hi ha conreu alternatiu amb aquella... No es pot mecanitzar, aleshores, doncs, bueno. Per altra banda, les infraestructures que tenia de comunicació fa molt difícil que la comarca s'industrialitzés. No? Aleshores, quin era el diagnòstic? Doncs, bueno, que seria una comarca que s'aniria tancant i com a molt la podríem anar acompanyant, una miqueta de morfina, que si les jubilacions de la gent gran, i bueno, tal, som 10.000 habitants. No? En canvi, allí han passat coses que han fet un canvi molt gran. I aquest canvi molt gran ho han fet també amb aquest concepte de sostenibilitat. Per què? Perquè busquen productes diferenciats i allí no tenen altra alternativa que no competir en volum, sinó competir amb una altra cosa. En podem dir qualitat o en podem dir productes singulars, que també té molt a veure amb la sostenibilitat. Acabat, en parlaré una mica d'això. Però ells han fet una aposta radical pel que seria el que és el territori, no? I de cuidar, si el sostén és la terra se l'ha de cuidar perquè la terra és un element viu. I aleshores la tendència cap a l'agricultura ecològica, cap a l'agricultura biodinàmica, cap a l'agricultura molt respectuosa amb el medi ambient, pensant que allí han de fer uns vins molt especials, i això d'aquí també vol dir dotar-los d'un discurs que tingui molta coherència amb això de que aquesta terra tan difícil, aquest paisatge cataclismàtic que cada cosa costa tant, això se li ha de donar contingut, no? I el que hem fet no és dir, no, és que aquí hem d'aconseguir llocs de treball sigui com sigui. Han dit, no, és que aquí hem de fer diners sigui com sigui. Sinó que el que han dit és, treballem aquest element terra, cuidem-lo, emportim-lo i passar del formatge a la piràmide. A donar solidesa a les qüestions ambientals són coses que, com deia la senyora Brunlen, poden condicionar el desenvolupament futur, la qual cosa no és un formatge, això, sinó que és una base sobre la que se sustentarà tot el demés. Si aquesta base la primem, que és el que ens ha passat ara i el que ens genera aquesta alerta, el que pot ser és trontollar. No hi haurà gent que pugui treballar ni gent que es pugui guanyar la vida. No? I allà hem demostrat que això d'aquí no només és possible, que potser és l'única via pel Priorat, però que també és l'única via pel conjunt de la població. No? Si nosaltres no tenim aliments saludables, si no tenim... Clar, el concepte aquest de sostenibilitat, la definició ja la coneixeu, no? És la utilització dels recursos que els puguin utilitzar les properes generacions. M'agrada molt a mi aquell proverbi, en diu en xinès, o potser de Josep Pla, que són aquests recursos que utilitzem quan no sabem d'allà on venen, però probablement sí que... O indi, jo no ho sé, que diuen que la terra no l'hem heredat dels nostres pares, sinó que ens l'han deixat en préstec als nostres fills. I m'agrada molt aquest concepte, no? Perquè quan una cosa ens pertany i és nostra, podem fer el que ens doni la gana. Tenim aquesta consciència de la propietat com un dret d'ús i fer-lo servir en aquest sentit, no? Quan la cosa no ens pertany, sinó que pertany a una altra, el nostre deure és guardar-ho i conservar-ho. I això de que tenim uns recursos que utilitzem i que no ens pertanyen, sinó que pertanyen a les generacions futures, és l'única manera de concebre aquest element que et lliga molt bé amb la sostenibilitat o amb això que en diuen els francesos de les economies durables, no? O l'agricultura durable, que també seria l'agricultura sostenible. I amb això ja utilitzaré algun dels termes vinculats al turisme.
perquè, carall, el turisme, aquí estem en una zona turística, el turisme és una activitat que costa molt pensar en una activitat sostenible. Per què? Home, perquè quan som turistes ens comportem d'una manera diferent a quan no ho som, no? Quan som turistes, doncs, ens movem més, ens rentem més, és a dir, gastem més aigua, tenim menys cura pel reciclatge, per exemple, perquè estem en una època d'oci, ens relaxem amb les nostres actituds, ja ho he dit, ens desplacem més, què més fem amb els turistes? Fins i tot l'estructura turística és una estructura en què el bar, el restaurant, quan anem a fer un cafè, doncs els sobrets de sucre no es... gastem més sucre, gastem més aigua, gastem més energia. El desplaçament de lluny ens fa pensar que també és una despesa que castiga tot això. I aleshores, el plantejament de dir, home, el turisme serà mai sostenible? Bueno, probablement serà poc sostenible, però si analitzem quins són els elements que el fan insostenible, el podem convertir en un element que sigui més sostenible que no pas amb l'actualitat. I això em portarà també amb algunes reflexions de caràcter general en relació a la sostenibilitat. Això preocupa moltíssim i l'any 2017, ja ho he dit abans, es va declarar l'any internacional del turisme sostenible. Ara cada any fem un any internacional d'alguna cosa, no? I el 17 doncs, li va tocar el del turisme sostenible i a més hi van fixar turisme sostenible i el desenvolupament. D'alguna manera vinculen molt la capacitat aquesta turística perquè és una forma també de traslladar rendes de llocs d'alguna manera excedentaris. La gent treballa, fa uns estalvis i llavors, com que dins de la nostra escala de valors el turisme l'han posat dalt d'un temps d'oci, l'han posat d'una forma molt elevada, doncs aleshores ens gastem diners amb això, no? I podem traslladar aquestes rendes cap a zones que puguin ser més deficitàries, no? Dins de l'any internacional aquest del turisme sostenible, prèviament a Vitòria es va fer una cosa que també és molt, molt, molt típica de quan les coses preocupen a les administracions, doncs fan cimeres, no? I d'aquestes cimeres surten a vegades coses interessants, no? I amb el tema aquest del turisme sostenible, que encara parlarem de com corregir algun d'aquests elements, es parlava amb aquesta cimera que la vam fer aquí a Vitòria l'any 2015, es parlava que el turisme sostenible havia d'anar vinculat també a altres coses que no només són l'economia. I parlava de promoure la identitat i la diversitat cultural. És a dir, quan parlem de recursos, no n'hi ha prou amb la utilització dels recursos, que també a través de l'agricultura, la preservació de les varietats locals és un element clau per assegurar també el futur de l'alimentació en el futur, sinó que també la identitat i la diversitat cultural. I això és molt interessant perquè ens permet també afrontar una altra forma de turisme que va molt vinculat amb una cosa que als geògrafs ens interessa molt, que és el valor del lloc, de com els llocs acaben determinant coses, no? I com en un futur sostenible els llocs han de ser més autogeneradors de capacitats, no? I també això ens fa lligar molt una mica amb aquesta idea del priorat. Estic com a barrejant molt totes les coses perquè penso que totes tenen molta continuïtat, no? Quan el priorat van voler ser fent vins bons, sabeu què van fer? Van agafar varietats millorants. Les seves no eren prou bones. Això ens ha passat en tots els sectors, no? Ens ha passat en totes les coses. Era l'única manera de dir, home, què són els vins bons, els de Bordeus? Doncs agafarem Cabernet, agafarem Merlot, agafarem Sirà, agafarem botes de roure francès i farem vins com els de Bordeus, no? I arriba el senyor Parker, que en sap molt d'això, és el gran guru del vi, i diu, ostres, els vins del Priorat són molt bons, no? I a partir d'aquí demostren al món que ells són capaços de fer vins bons. Però en acabat, què hem anat fent? I què és el que convé fer? Anar recuperant tot allò que és propi del lloc, que és el que més adaptat està en l'entorn, no? I han passat dels cabernets i els merlots i cap a les garnatxes, les carinyenes, i a partir d'aquí es van anar fent un lloc en el món, no? I això
té molt a veure amb uns altres estudis que es fan a la universitat, amb un altre grup de recerca de nutrició i alimentació, que ara va sortir un article que ara tots els grups de recerca ens hem integrat en una cosa que heu sentit algun anunci, amb Eurecat, que és com una manera d'agrupar tots els parcs científics per allò entre tots fer xarxa i tenir més capacitats i més potencial. No? Doncs aquesta gent han fet estudis en què veuen que, això l'han fet en ratolins, que els ratolins, bueno, comença estudiant, sí, però els resultats són molt interessants perquè han vist que segons a què mengen i en les condicions que estan produïts els productes, els ratolins tenen respostes diferents. Per exemple, han vist que si mengen productes que han estat conreats amb unes condicions de sequera, la resposta que tenen els ratolins és dir, home, hi ha hagut sequera, l'any que, serà més difícil que en el futur hi hagi menjar, engreixem-nos. Acumulem tant com puguem, si ara hi ha menjar. Si les coses estan produïdes amb un sistema de molta aigua i això, bueno, aquí hi haurà menjar per donar i per vendre, reproduïm-nos. I la resposta... Aleshores, el que intueixen és que portem molts anys vivint en uns entorns en què les plantes no només ens alimenten, sinó que ens donen indicacions. I ens donen indicacions que ens fan respondre al nostre cos, al nostre sistema immunitari, en relació a aquests senyals que ens donen els elements de l'entorn. No? La qual cosa, si això s'acaba concretant, és una justificació fantàstica de per què és millor consumir aliments de temporada i aliments del lloc. Perquè si no, el nostre cos rep senyals contradictoris. I a vegades doncs, ens passen desajustos, menjant menys ens engreixem, ens passen coses que no es poden explicar per raons normals. No? I això d'aquí ens dona molt aquest joc sobre que la sostenibilitat també té a veure amb la recuperació d'aquests entorns locals, d'aquestes varietats locals, que també estan lligades a la cultura. Avui en dia hi ha un interès molt enorme per mantenir la biodiversitat i s'estan recollint bancs de llavors. Però amb aquests bancs de llavors el que no es pot recollir és la cultura que hi ha al costat d'aquestes llavors. Perquè hem vist que hi ha vegades que aquestes coses que són molt particulars estan molt associades a maneres de fer. No? Els pagesos saben molt bé si aquell enciam nan d'Alforja, que ara va sortir fa un parell d'anys, que té un enciam molt particular d'Alforja, a la millor, si el plantem a Riudoms, no funciona igual, perquè hi ha condicions d'alçada, hi ha condicions d'orientació, hi ha condicions... O a la millor sí, però la cultura de com associem aquest producte amb aquest lloc, doncs això d'aquí és molt més difícil de mantenir. Avui he llegit un informe de la FAO en què alerta sobre aquesta pèrdua de biodiversitat. I aquesta pèrdua de biodiversitat en què de les 6.000 espècies agrícoles que ens alimenten pràcticament només en fem servir 200 i d'aquestes 200 n'hi ha 9 en què produeixen el 66% de tota l'alimentació. La qual cosa això ens fa molt febles davant d'un futur amb una població amb creixement. No? Per altra banda, potser es comença a acabar tota aquesta idea de que el transport és econòmic. I això de que aquestes èpoques en què el petroli, la gasolina, es comença a posar en condició no només pel cost, sinó per la contaminació que això representa. No? Avui en dia cada vegada consumim més productes ecològics, però consumir un producte ecològic produït a Kenya té una petjada ecològica que molt, molt, molt qüestionable, no? En tot cas. I això té aquesta doble vessant, no? Aquesta doble vessant de fer una agricultura més respectuosa amb l'entorn, més respectuosa amb el medi ambient, però també té aquesta doble vessant de que és molt més fàcil
que els llocs recuperin la seva capacitat de producció i la seva capacitat que incrementa també la biodiversitat en cadascun dels llocs, que no aquesta dependència externa dels propis productes que fins i tot ha posat amb moltes dificultats els països menys desenvolupats, no? I a vegades hi ha aquesta idea de que el desenvolupament és com una cosa lineal, i fins i tot aquests negacionistes pensen això, no? de que fins i tot hi havia aquesta estructura quan jo era jovenet, que estudiàvem els països subdesenvolupats en vies de desenvolupament i els desenvolupats, no? I que això era una línia, com era un nen de primària, de secundària i a la universitat, no? I que tots arribaran al mateix lloc, només és una qüestió de temps. Alguns hi van més de pressa i altres hi van més a poc a poc, no? Eduardo Galeano ens parla de què hauríem de distingir entre els nens i els nans. Un nen, doncs, tindrà aquesta evolució, i si l'alimentem bé i li donem danones i això, doncs acabarà sent més alt que els pares i es desenvoluparà millor, no? Però quan hi ha problemes estructurals, el que cal és canviar l'estructura. Un nan, per molt que l'alimentem més bé, no creixerà més, no? Aleshores, és un tema estructural. I hem de veure si en el tema de les economies el que cal atacar són temes de caràcter més o menys estructural, no? Potser ja serà hora de que vagi acabant, i en tot cas fem una petita conversa, no? Bé, amb això del turisme, que algunes coses que podem eliminar perquè el turisme sigui més sostenible, hi ha una qüestió que són les distàncies. Si un turista es desplaça, si nosaltres viatgem al Japó, és un lloc que m'encantaria molt d'anar-hi, clar, si anem 5 dies, la nostra petjada ecològica sobre aquest desplaçament és molt més gran que si hi anem un mes. És a dir, un dels sistemes que hi hauria per disminuir aquesta petjada ecològica és el reduir les distàncies. Si pensem en reduir les distàncies, podem pensar a nivell de turisme, però també podem pensar a nivell de moltes economies. Ara tenim un sistema energètic basat en llocs on es produeix, llocs on es consumeix, on hi ha molta distància, on hi ha d'haver molt de transport i on al darrere d'això hi ha molt de control. Alemanya ens ha demostrat que hi poden haver sistemes de producció energètica més descentralitzats, potser tampoc cal rebutjar-los. Jo penso que estem en un moment en què cal treballar més en xarxa, no? Tenim ja unes línies que ens agradaran més o menys, però que hi són i que potser podem aprofitar, però també podem generar formes menys dependents, més autogestionades, més vinculades al lloc, en què no hi hagi tant de transport, en què aquestes energies, avui en dia que tenim tecnologia per accedir-hi, poden ser més properes en el lloc. És a dir, que el tema del transport i el tema de la distància el podem entendre a nivell turístic, però també el podem entendre a nivell de turisme. L'altra cosa també, a nivell de turisme, què ens fa pensar, què pot ser més sostenible, el turisme de Benidorm o un turisme extensiu? Home, un turisme vertical és molt menys consumidor de recursos que no pas un turisme, ara imagineu-vos això, amb bungalows, tota la gent que cap a Benidorm, la quantitat de terreny, de sol, fins i tot el propi urbanisme és molt més... segons quines formes d'urbanisme gasten molta més aigua que segons quines altres formes de turisme, no? Si fem cases aparellades, doncs el propi jardí, la pròpia estructura és molt més demana més despès, no? Si amb el turisme podem densificar-nos, potser a nivell urbà podem pensar que també la densificació pot ser una forma per solucionar molts problemes, no? Compartir serveis i pensar més en ciutats més complexes, més denses i també més d'aquesta manera menys dependents de recursos, no? Per altra banda, amb el turisme es plantegem coses molt importants com és la capacitat de carga. Quanta gent cap en un determinat lloc. Fins i tot nosaltres ara vam fer una cosa pel Parc Natural de Montsant, que és l'adhesió a la Carta Europea de Turisme Sostenible, i un dels principis és com controlar el nombre de turistes. I avui en dia es troben en coses que abans no passava. Abans al Montsant només hi anava un senyor de la Morera a pasturar unes cabres. I ara hi ha ramats de persones que hi van a córrer dia sí dia també. I de tant en tant es fan curses de muntanya que
es comencen a plantejar si amb aquests espais naturals quina capacitat tenen per assumir doncs, això que ens agrada ara avui en dia de, tant de fer d'anar a córrer perquè és molt saludable i tot això, no? Doncs limitar el nombre de persones que poden accedir a un lloc doncs, també és una qüestió important, no? Avui en dia, quan jo parlava de que quan era jove hi havia més del doble de gent que vivia que encara, també hi havia molta més gent vivint al camp i molta menys gent vivint a la ciutat. I ara això s'ha canviat com un mitjó, no? Ara hi ha molta més gent que viu a la ciutat i molta menys gent que viu en el camp, no? La qual cosa estem fent un urbanisme en què la concentració, que podria ser molt bona, però també reclama d'aquesta descentralització de llocs energètics, no? Penso que en el futur potser també hem de posar límits al creixement de les ciutats i apostar per ciutats més mitjanes. Hi ha una cosa que, i permeteu-me aquestes incursions a temes que potser que són més de la nostra matèria, no? Francesco Indovina, un geògraf i urbanista italià, parlava de la ciutat difusa. I quan pensem nosaltres de la ciutat difusa, estem pensant en aquella ciutat, no estem pensant en la ciutat difusa, estem pensant en urbanització difusa, no? Això de que l'urbanització s'escampa per tot arreu, que no és el que ell planteja com a ciutat difusa, sinó que ell planteja com a ciutat difusa en el sentit de que les ciutats s'identifiquen per unes funcions que tenen, unes funcions urbanes, administratives, de serveis. Aleshores, ell el que planteja és que les ciutats el que s'han de difondre són aquest conjunt de serveis, perquè si no, tenim aquesta tendència de que tot tendeix cap a les ciutats grans, cap a fer-les més grans, no? Amb la qual cosa això genera problemes de mobilitat ineficient, de moltes cues, de molta pèrdua de temps. En canvi, provoca moviments molt verticals que sempre acaben en el mateix lloc, no? En aquest lloc central, no? La urbanització difusa vol dir també descentralitzar serveis perquè els serveis siguin més propers a la ciutadania i es provoquin també aquests moviments de caràcter circular, no? És a dir que amb això també penso que hi ha aquest element, no? Per una banda, la idea aquesta de descentralització, aquesta idea també de concentració, per una banda, i també aquesta idea de que la sostenibilitat va molt lligada a models de caràcter cultural. Quan pensem en aquesta ciutat difusa, també pensem en aquests moviments de gestió difusa. Penso, i ara em sembla que estem en un lloc en què això no només es pot dir en aquest lloc i a tot arreu, afrontar també aquests nous reptes de comunitats que volen agafar les regnes del seu dret no només a decidir sinó a governar-se és una forma també de contribuir a la sostenibilitat en el futur. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si voleu fer alguna pregunta. Però quina és la teva opinió? Com podríem fer aquí a Cambrils un turisme més sostenible? Què podríem millorar? Quina recomanació ens faries aquí a Cambrils? No sé si coneixes, imagino que sí, no? La realitat una mica d'aquí, o potser és algo comú a tots els municipis de la costa, no ho sé. Bé, abans m'he deixat de parlar d'algunes coses, però jo, per exemple, poder allargar l'estada dels visitants aquí seria una forma de fer un turisme més sostenible. Jo penso que el turisme sostenible també és una forma això que dèiem d'integrar la cultura. La gent quan visita un lloc el que vol és visitar llocs. I Einstein deia que era més difícil trencar un estereotip que un àtom. Aleshores, quan la gent ve aquí i ve amb la idea de que trobaran paella, toros i sevillanes, si nosaltres els donem paella, toros i sevillanes, marxaran contentíssims, perquè diran, veus com tenia raó? Però jo penso que tenim també una certa responsabilitat de ser més radicals amb aquesta proposta d'ensenyar quina és la nostra identitat, la nostra cultura i les nostres tradicions. Perquè quan nosaltres anem a un altre lloc i anem amb l'estereotip, però ens satisfà moltíssim descobrir coses. Marxem amb la idea de reconèixer, però el que més ens satisfà és quan descobrim coses noves.
i a vegades amb això també tenim una certa responsabilitat de ser més valents amb aquestes actituds, perquè ho agrairien molt. Ens pensem que no, i en canvi jo penso que ho agrairien molt, no? L'altra cosa és això que dèiem, allargar l'estada és integrar més aquest entorn, no? Hi ha molts elements a poder fer. Jo penso que hi ha aquest component social de que un turisme sostenible també ha d'atendre en que tot l'entorn turístic ha de ser més sostenible. I això també té a veure amb que el contacte que té el turista no és amb l'amo de l'empresa, sinó que és amb el treballador. I els treballadors turístics són els més mal pagats, són precisament els que estan més en contacte amb la gent, i al final les insatisfaccions venen molt per aquí, no? I aquí també hi hauria molt de treball. Amb els hotels, per exemple, et diuen estalvia aigua, estalvia tovalloles, però amb això de qui et passen a tu la responsabilitat com a client, i en canvi la sostenibilitat hauria de ser una cosa més transversal, no? I atendre també aquest factor ambiental, però en acabat també fer el pas cap a les persones. I tindrien una rendibilitat econòmica superior, perquè un treballador content sempre acaba rendint molt més que no pas un treballador descontent. Una pregunta més? Doncs moltes gràcies i que tingueu unes molt bones jornades.